benvingudes al meu primer vlog amb la nova càmera. Estic supercontenta. És dilluns, són gairebé les 5 de la tarda i me'n vaig a la platja amb la Blanca a llegir. Vaig així vestida, vale? Perquè, clar, que és primavera, no puc anar superestiuenca, però fa molta calor. Llavors el que he fet ha estat posar-me uns pantalons a sota, no, unes malles curtes, veu? Llavors vaig amb això a sota, que no se'n veu en teoria, i així quan arribi a la platja em puc treure els pantalons que em toqui una mica el sol, perquè estic blanquíssima, o sigui, terrorífic. I res, això, he estat ara una estona, després de dinar, fent feineta de la uni, avançant coses, així quan torni tindré menys feina, i quan veig tota pressió o tinc poc temps, soc molt més eficient. I com que ho estic deixant tot per l'última hora, doncs bueno, ho estic fent tot molt ràpid. Però bé, o sigui, m'enteneu, sota pressió. Aquesta és la bossa que m'enduc i porto moltíssimes coses. Us faré un haul, crec, a la platja. De moment me'n vaig que la Blanca ja ha sortit de casa i jo encara m'he de rentar les dents. Sembla com en Wall-E. Has vist la pel·li aquella? La pel·li del Wall-E i la Eva, que recullen basura de Pixar. Ja hem arribat, hem vingut a Ciutadella. Molt maco! A mi m'encanta aquesta zona, és que no em cansaré mai de dir-ho, que és de les meves zones preferides de Barcelona. M'encanta la zona del port. Perquè és de Vic! Literalment. És que jo quan he d'anar a la platja, és que per mi és un esdeveniment, perquè clar, o sigui, ho hem d'organitzar perquè hi hem d'anar almenys una bona tarda, saps? Com, no és allò de dir, buah... No té la platja 10 minuts com algunes afortunades. 10 minuts caminant. Que mentidera que ets, és impossible que diguis 10 minuts caminant si jo he estat a casa teva. Anem a Xoco. No anem a Xoco, perquè són les 5 de la tarda. Ens anem a la platja a llegir. La Blanca a llegir els seus deures i jo llegir un llibre, perquè els meus deures ja els he fet. Oh, que aplicada. I això és que estic Fent molta vergonya a mi. Bueno, això. Ara us ensenyem els outfits de playa. Noies, m'han ofert un mojito i jo volia i després, bueno, la Mimi m'ha dit que no. Bueno, no és que t'ho hagi dit, t'ho he recomanat. Som dilluns, no? A les 5 de la tarda. Deixa-te'l per dissabte, tia. Així dissabte estarà més bo, saps? Perquè portaràs totes les setmanes per ara. Què et sembla la meva gorra? Tan influencer. Ensenya el que has preparat. Ella no pot evitar ser fancy. Ai, joder, ho he fet fatal. Ella no pot evitar ser fancy. Llavors, ens ha preparat... Hòstia, ha quedat una mica aigualit, eh? Com estic de... Confiem que està bo, eh? És que no té gaire bona pinta. Bueno, he preparat iogurt amb plàtan. Jo no ho ensenyo perquè no té gaire bona pinta, però segur que està bo, eh? Jo hi confio. Xin. No està tanta estona fora de la nevera. Porta sucre, el iogurt, o és no? ensucrat. Havies d'agafar de la meva cullera? Xin de plàtan. Està bé, no? È buono. È buono. Està bene. Picant! Va, parliamo italiano. Oh, molto difficile parlare italiano. Ma perché? Perché è similare all'espagnolo. Al catalano? Al catalano. È più similare al catalano. Ma non è uguale. E io sono imparando? Exactamente. Mira, jo ara et sé dir. Però que no em treguis el mòbil si ja m'ho saps dir. Centro notifiches. Et sé dir, ha risposto a la tua història, que és el que em surt a Instagram. Està molt bo això, nena. Ja és iogurt en plata. Va, parlem d'homes. De quan no? Quina sort està. Un dilluns d'abril a la platja llegint, tio. No hem obert els llibres, eh? Encara. Estem introduint a les nostres amigues. 100%. No he dut crema de sol, veus? Pel meu nas, que estic molt cremada. T'ho vaig dir que em portaria. Que no us enganyi. Estic contestant a la meva germà, vale? Que m'ha anat a buscar un llibre a la biblioteca. Oh, que mona que estàs! Jo, va, us ho explico, nois. Què tal? Em sento superinfluencer! Que divertit! M'estic llegint... Hola, què tal? M'estic llegint un llibre de la Mercè Rodoreda, una obra de teatre. Que per ara estic pel pròleg, eh? Ojo, que demà tinc classe i me l'he d'haver llegit. Està molt bé, l'ha fet la Marina Porres, un besazo des d'aquí, Marina. Tan fan.
No, no em segueixis a mi, va, tonti. Ai, no pots parar, que tonta! Ai, petita! Ha arribat el moment de tornar a casa. I res, noies, ens hem passat superbé. Jo he avançat una mica el meu llibre i ja estic ara, a veure, per favor, dins de la vibe completament del Diablo Viste de Prada. Jo me la vaig remirar ahir a la nit, la veritat. I ho he de fer, Jo ho he de fer. Jo he llegit també força. Anem a ensenyar els outfits ara, espera't. És que ara és el moment. Mireu que guapíssima la Blanca, aquesta faldilla se la va posar pel Lux Tour. Mireu quines sabatetes que porta la Blanca. Espera, que hi ha una mica de brossa aquí al terra. Ara. Mireu que boniques. No fuimos. I jo? I jo? Va, tan influencer aquesta noia. Vull ser ballarina com tu ara. Que guapa! Va, xerra. Ai, que celebrity, que fort. Doncs, és que et tocava xerrar tu del teu llibre. Bueno, què explico? Si ho he explicat tot, crec, No sé què superé ara. Crec que superé aletes de pollastre i les faré amb una mica de maionesa i curri. És que a mi m'encanta el curri, que piqui no, curri a seques, sense picant, sabeu? I queden molt bones. I aprofitaré i em miraré algun blog o així, que hi va ser diumenge i ahir van penjar molts blogs i mai tinc temps de mirar-me'ls. Sempre en començo 50 i no n'acabo cap, però bueno, es pot tenir tot. No sé què faré per sopar. Jo el que tinc a la nevera, la veritat. Avui he anat a comprar. Sí, tinc espàrrecs i xampinyons i crec que em faré així una mica saltejat, Ja. truiteta i vinga. Nenes, per fi a casa, realment... Bueno, per fi, com si acabés d'arribar, saps? Són 9:45. He arribat, jo crec, fa 1h15, més o menys. Però he estat fregant, he estat endreçant una mica l'habitació i ara he estat fent-me el sopar, m'he preparat les aletes que us he dit i res, ara vaig a fer un treball. Vaig a continuar amb un treball de cine en el qual hem d'analitzar una escena de pel·lícula no sé parlar. Hem d'analitzar l'escena d'una pel·lícula i m'he donat que jo no sé mirar pel·lis, noies. O sigui, fent l'anàlisi m'he donat que m'havia saltat molts detalls de la pel·lícula. A partir d'ara tancaré el mòbil quan miro una pel·li, perquè és que si no, no hi ha manera. O sigui, per què m'havia perdut mitja trama de les Vírgenes Suïcides? Bon dia, noies, què tal? No us he gravat res aquest matí, que tenia la càmera carregant, que hi vaig estar tota la tarda i la tenia a 0 bateria. En fi, avui el dia és molt emocionant, estic molt contenta, perquè avui anem a Planeta. Així que, bueno, tampoc treballo, però tinc molta feina a la uni, o sigui, molta. No ho havia pensat jo que fos tan seriós fins avui. També he recordat que tinc una altra entrega per dijous, que si no faig avui, demà se'm complica fer. En fi, ja arribarem a tots. Cap al col·le, ara. Bon dia. La Júlia, pobra. Quin patiment. Estàvem parlant de queixants. Vols sortir tu? Bon dia. Anem a la segona classe d'avui, que avui ens dura 3 hores. A tope! I tenim una presentació d'un treball, que és literalment la presentació més important del curs. I jo vaig sense papelito. Jo també, però És que dura 1 minut per persona, crec que al final una de les grans lliçons de les comunicadores és s'ha de saber improvisar en aquesta vida. Molt bé. Així que no Molt bé. passa res, ho estem aprenent. Molt bé. Ens fa falta. Vale, què voleu dir? Que hem acabat classe, que fa molt bon dia avui, fa solet i tenim moltes ganes de quedar-nos aquí fora al carrer. Però no podem, perquè tenim responsabilitats. Perquè som adultes. Responsabilitat número 1, tancar aquest bloc. Vale, noies, diverses coses. La primera és que avui hem plegat de classe bastant abans. Havíem de plegar ara a les 2 i mira, fa una hora que soc a casa, gairebé, o sigui que superbé. I vaig a dinar macarrons que m'he descongelat perquè no sabia que tindria tant de temps i era a les 3, bueno, a 3:45 he de ser a la Diagonal, que vaig a les oficines del Planeta. No sé què escriure un llibre, encara. Vaig fer un treball de la uni, em fa molta il·lusió. Aniré allà manifestant. Per cert, estic esperant un paquet, no m'arriba, m'hauria d'haver arribat ja fa més de mitja hora i està com pel voltant tota l'estona del barri, però no arriba mai. Llavors, no sé.
Amigues, mireu on soc, em moro, que il·lusió. Sempre ho veia de lluny i avui per fi entraré. Ah! Bon dia, nenes, acabo de gravar un Reels. Ahir no us vaig gravar res en tot el dia, crec, perquè vaig estar a la uni, vaig venir aquí, vaig fer feina de la uni corrents, així, i llavors me'n vaig anar a treballar, vaig arribar supertard. Dia zero interessant, els dies que no siguin interessants crec que no val la pena ni que us els gravi. No sé què fer amb aquest cabell, m'estic agobiant. I res, avui el dia seguirà sent igual d'avorrit, probablement. L'únic que avui surt el dia Blau Vista de Prada i potser vaig al cine, i si em puc saltar una hora extra de la feina que tinc, que no m'he de gust fer, doncs potser puc anar a un eventito que m'han convidat, però no ho sé, depèn de la feina. Així que, bueno, ho anirem veient fins que no arribi a treballar, no ho sabré si puc saltar-me o no aquesta hora. I ja està, estic fent el meu cafetó. I ara que he acabat de gravar vaig acabar de preparar-me, perquè se'm farà supertard, ja són 3:15. Good morning in the morning. Hem fet una classe molt interessant. Sí, que la A gent veure, que de què va? Doncs mira, he estat molt concentrada jo concretament mirant en Grady, que és la mascota dels Philadelphia Flyers de hockey, que és una mascota de taronja peluda que es dedica a tirar pastissos a la cara de la gent i coses així. Molt divertit, molt interessant. Top. Jo he estat fent 2 treballs. Un quasi l'he enllestit i l'altre ja l'he enllestit. Soc superràpida, Jo també he estat fent un treball. Però jo... Sí, la Jana... Però no l'he quasi De enllestit. 1000 paraules en té 100. Però bueno, amb alegria, escolta. Bé, estic aquí dinant al pati de la uni i vaig a dinar mentre escolto el nou àlbum d'en Quevedo, que me l'he descarregat per poder-me escoltar. Es diu El Baifu i a veure què tal. N'hi ha 2 que les he escoltat, una que ja havia sortit, la d'Ani Borratxo, i m'agrada molt, i la Graciosa no em desagrada, però vaig escoltar-les totes bé. Estic dinant aquí al pati perquè no vull dinar a la feina. Això és molt més maco. Oli! No sé com va això, però bueno. Em dic Júlia, encantada. Li he robat la càmera aquesta divertidíssima a la Mimi. Uau! Bueno, la Mireia ha vingut un taller de sobremeses i ara us ensenyaré què fem al taller, ¿vale? A veure si puc obrir. Ai, no puc obrir aquesta porta. No ho sé fer servir, l'he liat una mica, però no passa res. Què has fet, Júlia? L'he liat, ja ho veureu. Quins nervis. Bon dia, amigues, què tal? Estic anant a esmorzar, és 1 de maig, són 9:45 del matí i avui a la tarda treballo, llavors m'he quedat aquí a Barcelona. Normalment intento tornar sempre els dijous, els divendres. Avui torno a preferir pujar i baixar express, o sigui, passaré el dia de demà a casa i prou. I ara me'n vaig a esmorzar, a fer un videito per l'Insta i a posar-me al dia amb en Sergi, evidentment. Hola, nenes, jo estic amb en Sergi. I estem aquí esmorzant. Jo estic menjant un banana bread que està superbo, a mi m'encanta el banana bread. I aquest està molt bo, més que el meu, com suposareu. I el cafè també està bastant bé. Què ens ha costat tot? 13, no? Sí. 13, 2 cafès lattes, un tros de banana bread i un brownie. Bueno, ja sabíem on anàvem.